¿Tens un nen petit que l'has tret el bolquer per dormir? Sabies que si dorm mullat caurà moltes vegades refredat? Hem decidit dissenyar un aparell que pugui facilitar la vida dels nens petits. La nostra primera idea va ser fer un bolquer que avisi amb un missatge al mòbil quan el nen es faci pipi o caca, però ja està inventada. Així que vam decidir canviar una mica la nostra idea i ens hem posat a dissenyar uns llençols que ens avisessin quan el nen o la nena es faci pipi al llit. Hem creat un disseny amb Turtle Stitch i l'hem cosit amb la brodadora per fer dues figures grans. Hem fet un brodat amb un fil que pot conduir l'electricitat. Enganxarem cada figura a un extrem de la placa microbit mitjançant cables de pinça cocodril. D'aquesta manera, quan el llit estigui mullat, tancarà el circuit elèctric i donarà l'alerta a la microbit que està al llit. Aquesta microbit enviarà a una altra microbit una senyal per avisar. Hem imprès en 3D un suport per a la placa microbit que ha d'estar al llit i un altre que rep l'alerta. El nostre invent també pot avisar quan està sec el llençol després d'haver sortit de la rentadora. I recorda, amb el llit intel·ligent, el teu nen dormirà content. Compra-lo ja!